Aquí teniu el nou T-Cross. Uns parlen de que és el petit Tiguan, uns altres que és la variant crossover del Polo. El que sí sabem, i es comprova només estampar-li la vista, és que és un SUV urbà de disseny atrevit que aporta un aire molt fresc a la gamma de Volkswagen. Dissenyat per circular per la ciutat i carretera i fabricat a la planta que la marca té a Navarra amb la plataforma MQB-A0, el T-Cross està pensat per agradar al màxim nombre d'usuaris, amb unes línies que trenquen els cànons més sobris de la marca alemanya i amb una zona posterior molt atrevida i molt innovadora. És un model que compta amb una bona dotació tecnològica en tots els aspectes i destacant-ne un equipament de sèrie on hi trobem la vigilància frontal amb detecció de peatons, frenada d'emergència a la ciutat, avís de sortida involuntària de carril amb assistent de manteniment, control d'angle mort i assistent de sortida d'aparcament, entre d'altres. L'interior és neutre a nivell global, en el qual et sents còmode des del primer minut i amb tot el que necessites a lloc. Una posició que recorda el Polo, però amb una visió frontal més elevada i una ergonomia molt i molt ben treballada per tenir un espai lluminós i molt agradable. Aquest simpàtic SUV va dotat d'un motor d'1 litre de 115 cavalls de potència, que respon a la perfecció pel pes del conjunt. Destaca per ser sobri i silenciós, ideal per circular dins la ciutat i fora d'ella. És molt coherent i, a més, si es té el canvi d'ESG de 7 velocitats, és una autèntica delícia. Durant la conducció, aquest T-Cross mostra molt àgil i maniobrable, sobretot gràcies a unes proporcions molt lloables i un xassís amb unes suspensions de tall tradicional molt efectives. Recolza perfectament a les corbes de radi curt, es manté molt ferm en els intercanvis de pesos i amb una direcció que transmet moltíssima seguretat. El T-Cross ens ha demostrat que és un SUV urbà amb un toc molt i molt Volkswagen, un model que porta una alenada d'aire fresc a la marca i al segment, i és que el seu disseny, tecnologia, habitabilitat i conducció són realment excepcionals.